D'acord, aquest és el repte 3. El que podeu veure és que aquí tenim el receptor, aquí tenim l'emissor. El receptor està connectat a la corrent mitjançant aquest cable blanc que va, igual que a l'emissor, també està connectat a la corrent però amb la resistència entremig. I això està junt amb aquest cable blau fins als 5 volts de la placa d'Arduino Mega. Els altres cables que veieu són pel que he dit abans, perquè ja tenim els projectes enllaçats en la mateixa placa. Què més? Aquí tenim aquest emissor està connectat al terra, igual que el receptor el tenim connectat a terra amb la resistència i també el pin que està connectat en el pin 32. I això és a nivell de hardware. Quan jo poso la roda del patí i va passant i cada cop que l'emissor rebi el receptor, cada cop que el receptor rebi l'emissor, va comptant una volta en el monitor en sèrie. En els vídeos del software podreu veure com funciona aquesta part.